Benvingudes. Per la pràctica d'avui necessitarem 2 blocs, 2 mantes, una cadira o una paret. Asseu-te a sobre del suport. Col·loca l'alçada que necessitis, mantenint els genolls en línia amb els caps dels fèmurs. Col·loca els peus a sota dels genolls. Les mans descansen a sobre de les cuixes. Observa't en la postura. L'esquena s'allarga, la pelvis s'arrela. Porta els ombros amunt i endarrere, obrint el pit. Separa suaument els colzes per observar l'espai de les axiles. I uneix ara els palmells de les mans, col·locant els pulgars en contacte amb l'esternón. Els altres dits s'inclinen endavant. Observa la pressió d'un palmell a sobre de l'altre. Busca el màxim contacte d'aquests dos palmells. Aquesta senzilla acció t'ajuda a mantenir l'atenció i la concentració en el moment present. Fes una respiració profunda. Cantarem 3 sons. Inspira. Baixa les mans, eleva la mirada i ens posarem de peu. Comencem amb Samasthiti. Recorda els punts de suport en els peus, aquest triangle que dibuixàvem entre el centre del taló i l'arrel del dit gros i el dit petit. Observa't sobre aquesta superfície. Inspirant, eleva els braços. Observa també l'estirament dels flancs, la part frontal del tronc i la part de darrere. Exhalant, baixem. Urdhva Badangulyasana. Creua els dits, palmells miren endavant. Amb l'exhalació eleves els braços. Recorda de mantenir la pelvis compacta, el sacre s'estira cap als talons, l'os púbic s'eleva, melic endins i cap a dalt. I amb l'exhalació, baixa els braços, canvies el creuament. Palmells miren endavant, exhalant, eleva els braços. Observa l'estirament dels colzes. Mantens els dos colzes ben estirats. I exhalant, baixem. Utthita Trikonasana. Agafa 2 blocs i col·loca'ls a darrere de l'estora. Posiciona't al centre de l'estora i d'un salt separa les dues cames. Peu dret a 90 graus, taló esquerre endarrere. Observa els punts de suport en els peus. Exhalant, estires endavant lluny. Col·loca el suport en línia amb l'ombro. Obre el tronc, portant el colze endarrere. I estires el braç esquerre amunt. Observa l'acció dels turmells, com els has de mantenir equilibrats
absorbint els dos costats de cada turmell. I anem al costat esquerre. Canvia els peus, peu esquerre 90 graus, taló dret endarrere. Exhalant, estires lluny endavant. Obre el tronc portant el cos endarrere i des d'aquí estires el braç, apuntant amb els dits cara al cel. Torna a observar els punts de suport en els peus i l'acció dels turmells. Intenta mantenir els turmells en equilibri. Samastitihi, peus junts. Virabhadrasana 2. Pots deixar els blocs en un espai que no et molestin i faràs un salt més gran que l'anterior. Peu dret 90 graus, taló esquerre endarrere. Amb l'exhalació flexiona la cama de davant. No deixis que el genoll passi de la línia del taló. Observa l'acció del turmell esquerre. Has de seguir absorbint el pont intern. Mantenir el turmell equilibrat. I canviem de costat. Peu esquerre. Virabhadrasana 2. Deixa que els braços descansin en l'espai. Si és molt intens per la zona de les espatlles, també pots col·locar les mans a la cintura. Mantens els colzes cap endarrere per mantenir l'obertura del pit. I peus junts, Samastitihi. Utthita Parshvakonasana. Busquem l'obertura de Virabhadrasana 2, la postura anterior. Aquest cop estira el tronc lluny endavant, sense perdre l'arrel del taló del peu de darrere. Pots col·locar la mà al terra a sobre d'un bloc, l'avantbraç a sobre de la cuixa, turmells compactes absorbint les dues cares del turmell, la part externa i interna. I anem a l'altre costat. Peu esquerre 90 graus, taló dret endarrere. Amb l'exhalació, amb molta consciència, Virabhadrasana 2. Recorda la rotació de les cuixes. Exhalant, Utthita Parshvakonasana. Inspirant, t'incorpores. Samastitihi. Observa't en la planta dels peus, acciona els turmells i seguim amb Virabhadrasana 1. Gires el peu esquerre, mira en direcció a les 10, si pensem en un rellotge, peu dret 90 graus, miraria a les 12, les dues caderes alineades i col·loquem els braços oberts amb Vimanasana. Quan trobis confort en la postura, gira els palmells i eleva els braços. Intenta mantenir-los en línia amb les orelles. Pots deixar caure el cap endarrere si no sents tensió a les cervicals. Cama esquerra ben activa. Segueix observant l'acció en els turmells. I canviem de costat. Peu dret, mira ara en direcció a les dues. Peu esquerre 90 graus, les dues caderes alineades. Vimanasana, obre els dos braços, exhalant entres en la postura.
Cama dreta ben activa, arrela el taló, observa els punts de suport. Si estàs en equilibri, eleva els braços. Virabhadrasana 1. Cadera esquerra endarrere, cuixa dreta, gira cap a l'interior. Inspirant, torna al centre. I Samastitihi. Moment d'observació. Abans de seguir amb Utkatasana. Mantenint els peus junts, inspira, eleva els braços amb Urdhva Hastasana i exhalant, flexiona els dos genolls. I finalment, baixa encara una mica més la pelvis, inclina el tronc endavant, mirada als palmells. Quan flexionis els genolls per entrar en Utkatasana, recorda que has de baixar els ossos de les natges. No els empenyis endarrere, ni portis el pit massa endavant. Intenta mantenir l'extensió dels dos costats del tronc, com en Samastitihi. Pots entrar en la postura amb els braços estirats, amb Urdhva Hastasana, o flexionar primer els genolls i després elevar els braços. Seguim. Samastitihi. Utthita Parsvottasana. Fes un salt, peu esquerre, mira endavant, peu dret, 90 graus. Segueix observant les accions que es generen en els peus i els turmells, mantenint aquests dos turmells ben compactes i conscients. Estira el tronc, busca la concavitat de l'esquena, relaxa el clatell. Inspirant, mans a la cintura, obre el pit i t'incorpores. Peu esquerre, 90 graus. Peu dret, mira ara en direcció a les dues. Eleva els braços, exhalant, flexiona el tronc, portant la cadera esquerra endarrere. Observa l'acció dels turmells, mantenint la part interna i externa en un mateix eix. Estira el tronc. Cames ben actives, absorbint les dues ròtules. Inspirant, mans a la cintura i t'incorpores. Peus junts, Samastitihi. Uttanasana. Col·loca els dos peus paral·lels, separats a l'amplada de les caderes. Inspirant Urdhva Hastasana, eleva els braços i atrapa els colzes. Deixes caure el tronc endavant, estirant els colzes, lluny endavant i cap al terra. Cames ben actives, planta dels peus en els 3 punts de suport, turmells molt compactes. Inspirant, t'incorpores i canviarem el creuament dels braços. Exhalant, deixa caure el tronc endavant, que s'estira lluny endavant i cap al terra. Relaxa el ventre, deixa caure el cap. I t'incorpores.
Seguim amb Uttanasana. Aquest cop anirem a col·locar les mans al terra. Si et fa falta agafar un suport o fins i tot practicar la postura amb la paret o una cadira, com vam fer l'altre dia. Aquest cop portaràs les mans endarrere, col·locant-les al costat dels peus. Busca l'estirament de l'esquena. Mirada endavant, obrint el pit, portant el terç superior de l'esternón cap endavant. També pots col·locar les mans planes a sobre de l'estora. Pes cap a la punta dels dits. Cames ben actives, inspirant, t'incorpores. Bé, Samastitihi. Observa't en la planta dels peus, turmells. Cames, posició de la pelvis, estirament del tronc. Avui practicarem Ekapada Sarvangasana. Des de Halasana, amb els peus a sobre la cadira, elevarem un peu i després l'altre. Ho pots practicar amb una paret com l'altre dia o amb una cadira com faig jo avui. Primer comencem prenent la mesura. T'asseuràs en un extrem de les mantes, estira les cames. Si ho fas amb paret, les cames han de quedar estirades, peus en contacte a la paret. Amb cadira, que els peus et quedin una mica per sota de la cadira. Col·loca els omòplats a sobre de la manta, el cap descansa a l'estora. Recorda que pots col·locar un suport sota la pelvis per ajudar-te a entrar en la postura. I vas a col·locar els peus a sobre de la cadira o en contacte amb la paret. Bé, separa una mica els peus, porta el pes cap en un costat, eleva el braç i el rotes buscant el suport de l'ombro. Fes el mateix a l'altre costat. Entrecreua els dits de les mans, cames ben actives i estirades, vols elevar la pelvis ben amunt, pelvis amunt. Les mans s'estiren en direcció contrària al cap. Observa que el coll quedi lliure, que puguis parlar amb normalitat. Mirada cap al melic. Pots canviar el creuament dels dits de les mans. No perdis l'acció de les cames, absorbint les ròtules. Les cuixes roten suaument cap a l'interior. Ekapada Sarvangasana. Col·loca les mans a l'esquena, tan a prop de les espatlles com puguis, i eleves primer una cama. Mantens els dos genolls ben estirats, cames ben actives. I canviem l'altra cama. Cames fortes i actives, elevant la pelvis. Molt bé. I tornem a Halasana. Entrecreua els dits de les mans. Pes a sobre dels ombros. El clatell s'estira, descansa. Observa la respiració. I a poc surts de la postura, col·loca les mans a l'esquena i vas baixant suaument. Col·locar la pelvis a sobre de la manta. Els omòplats queden plans al terra. Braços en forma de cactus. Ens anem preparant per a Setubandha, que és la contrapostura de l'equilibri a sobre dels ombros. Deixa anar el cos. Observa la respiració. Troba aquest espai de descans i de relaxació. I a poc et gires cap en un costat i t'incorpores.
A continuació, practicarem Paschimottanasana. T'asseuràs a sobre de les mantes, col·locant l'alçada que necessitis per mantenir l'esquena recta. I passem per Dandasana. Estira les natges cap als costats i endarrere. Troba la punta dels isquions. Col·loca els palmells mirant endavant, estira el tronc. Peus junts, cuixes roten cap a l'interior. Inspira Urdhva Hastasana i exhalant estires endavant. Pots passar una cinta pels peus, atrapar els dits grossos dels peus, atrapar la planta dels peus. Vols apropar primer el ventre a les cuixes, després el pit, l'últim el cap. No fa falta que baixis molt, sinó que mantinguis consciència en la postura. Que l'esquena quedi ben estirada. Has de mantenir les cuixes actives. Recorda les accions que hem fet en les postures de peu. Aprèn a mantenir els músculs del coll relaxats i la ment passiva. No enfonsis el pit i estira els dos costats per anar una mica més endavant. I suaument incorpores. Dandasana, col·loca les mans al costat de la pelvis, fes unes respiracions, absorbint els talons, observant l'alineació dels turmells. I a continuació practicarem Setu Bandha. Ho farem amb un bloc a sota de la pelvis. Si practiquem amb una paret, també col·locarem un bloc pegat a la paret. Recorda que podem col·locar el bloc pla en una segona alçada horitzontal o vertical o dempeus. Jo el col·locaré seguint la línia del diafragma pèlvic. Recorda que el bloc es col·loca a la zona del sacre, just a l'inici del sacre en direcció cap al coxis. Obre bé el pit, portant el pes cap als ombros i estires les dues cames. Clatell estirat, mirada cap al cor. Mantens les cames molt actives. Això t'ajudarà a protegir l'esquena lumbar i portarà l'acció cap a la pelvis frontal, cap a l'obertura de les ingles frontals. Recorda que les cuixes roten cap a l'interior, els peus queden perpendiculars al terra, els dits apunten cap al cel. A través de cada respiració vas trobant amplitud i confort en la postura. Deixa que el ventre s'abuidi, que la respiració ocorri en la caixa toràcica. A través de cada inspiració vols apropar l'esternón a la barbeta. Les respiracions són cada cop més suaus i profundes. Amb l'ajuda de la respiració, obre i eleva el pit, portant el terç superior de l'esternón en direcció a la barbeta. No t'oblidis de les accions de les cames que t'ajuden a mantenir l'esquena lumbar estirada, la pelvis compacta. Observa com el ventre s'abuida a poc,
El melic descansa en la cara posterior del tronc. I la part frontal de la pelvis es va obrint suaument. I per sortir de la postura, doblegaràs els genolls, apuja les caderes i retira el bloc que tens a sota de la pelvis. Suaument baixa les natges. Repetirem aquest moviment 3 cops més. Respira a poc, mantenint el vincle entre la respiració i el moviment. Inspirant, eleves la pelvis, pressionant amb els peus per a pujar-la ben amunt. Exhalant, tornes a baixar amb l'esquena rodoneta, vèrtebra a vèrtebra. Un tercer cop, eleva ben amunt la pelvis, l'esternón s'apropa a la barbeta. I amb l'exhalació, descén suaument fins a arribar al sacre i deixar descansar tot el cos. Observa't aquí encara unes respiracions. Revisa que el pit estigui ben obert i suaument deixes lliscar una cama, després l'altra, Shavasana. Assegura't que la part del cap que descansa a sobre del terra és el centre del crani posterior, just en la zona occipital. Si el cap cau cap endarrere, recorda de posar-te una manta doblegada a sota d'aquest. Havent ajustat minuciosament el tronc i les extremitats, tanca els ulls, elimina qualsevol tipus de tensió que hagi quedat al rostre, als llavis o a la zona del voltant dels ulls. Relaxa la gola i la llengua. Relaxa tots els músculs del cos. Relaxa la mandíbula, la llengua i la gola. Revisa el cos. Escaneja el cos des de la planta dels peus fins al cim del cap. Observa si hi ha algun tipus de tensió, potser a les espatlles, la mandíbula, les cames. A través de l'exhalació, deixa que tot el cos es relaxi completament. Relaxa tots i cadascun dels músculs del cos. No endureixis la carn en cap lloc. Simplement solta el cos. Sent com cada part del teu cos
cau en direcció al terra. Per evitar que la ment es distregui, degut a la seva pròpia activitat, observa la respiració i deixa que aquesta sigui cada cop més regular i suau. Aprèn a relaxar-te minuciosament, a relaxar cada part del teu cos, aquietant i silenciant la ment, i aprenent a ser un observador silenciós i neutre.
Gràcies. Namaste.